Tenim el Jordi Serrarols, que és el subdirector general de Recerca i Cultura Digital del Departament d'Educació de la Generalitat. A l'esquerra seva tenim el José Luis Durán, que és el director d'aquest centre, de l'Institut Escola del Treball. Més a l'esquerra està Núria Sabater, la presidenta de l'Associació Espiral Educació i Tecnologia, que és on està l'observatori que organitza aquesta jornada, que és l'OIT, Observatori d'Innovació Educativa i Cultura Digital. I finalment presentem a l'Antonio González, que és la persona que està representant a l'Observatori en Amèrica Llatina. I aleshores, dit això, doncs cadascun ja feu la vostra dissertació. Molt bé, gràcies a mi. En primer lloc, doncs, vull manifestar el meu agraïment a l'associació per convidar-me a venir avui a compartir uns minuts amb vosaltres per obrir doncs, aquesta jornada. Volia destacar precisament la importància d'aquestes jornades com a punt d'intercanvi d'experiències i de desenvolupament professional per als docents i especialment per la temàtica que es tracta. No? És dels pocs moments en què temes tan importants com la realitat virtual, la realitat augmentada, totes aquestes tecnologies emergents, doncs les podem trobar en una jornada com avui, focalitzada amb aquests aspectes. No? Aquesta jornada, com d'altres esdeveniments que s'estan organitzant al llarg d'aquests mesos, hi ha una agenda molt plena d'esdeveniments, doncs és precisament perquè és la voluntat del Departament d'Educació d'enguany ha estat fomentar i facilitar jornades com aquestes que creiem que són molt importants per la formació del professorat i d'aquí doncs, que hagin pogut subvencionar també gràcies als fons europeus doncs, a moltes activitats relacionades amb tot el que és l'impuls digital a l'educació. Concretament, aquest és un dels projectes que han pogut subvencionar amb una quantitat molt important de diners que hem destinat amb aquesta subvenció per poder finançar més de 37 formacions específiques amb competència digital docent, 25 xarxes de centres que estan implementant pràctiques innovadores pel que fa a la digitalització i més de 15 projectes de difusió com és el projecte de l'Associació Espiral amb una de les activitats que és la que estem a punt de començar avui. Cal dir doncs, que tant aquests fons MRR provenients d'Europa com el Pla d'Educació Digital de Catalunya ens han permès fer un gran desplegament tecnològic en els centres educatius de Catalunya i ara el que cal precisament és acompanyar tot aquest desplegament tecnològic amb la capacitació del professorat perquè pugui utilitzar doncs, tota aquesta tecnologia per millorar els aprenentatges del nostre alumnat perquè només d'aquesta manera podrem combatre alguns dels discursos emergents que sabeu que van apareixent contra la digitalització i precisament el que volem és que aquesta digitalització doncs, que és imparable del sistema educatiu perquè va doncs, de la mà de l'evolució de la societat amb la que vivim, doncs, cal acompanyar-la, cal fer pedagogia, cal formar el professorat, cal dissenyar orientacions com les que vam presentar precisament aquesta setmana sobre els usos i les potencialitats, però també els riscos i les limitacions de la intel·ligència artificial i sobretot compartir experiències d'èxit, que és el que podrem compartir avui. Experiències d'èxit que es mostraran al llarg de tota la jornada d'avui i que segur que contribueixen a la millora de l'educació d'aquest país, que és la finalitat doncs, pel qual s'organitzen sobretot aquest tipus d'esdeveniment. Gràcies. Bon dia, benvinguts a l'Escola de Treball de Barcelona. Buenos días, saludo para aquellos que venís de otras comunidades y que venís de Chile, compañeros de Chile, no sé si venís de algún otro país de Latinoamérica. Per a nosaltres, per l'Escola de Treball, és un plaer tornar, des que jo soc director la segona vegada, i ara deia el Joan Pedrós, aleshores ja la tercera, que vam fer una ja fa anys aquí també, tornar a col·laborar en Espiral en l'organització d'un esdeveniment com és Aumentame. En aquest Aumentame 2024
A més, també fem una petita aportació en un dels tallers en l'aula que vam inaugurar el curs passat de realitat augmentada en soldadura. És una aula de referència a nivell estatal. I, en general, com deia el subdirector, hem d'estar sempre pendents de què és el que hi ha, què estan fent, una miqueta de perspectiva, què és el que pot venir. És importantíssim poder explorar-lo, poder valorar-lo, per veure en quina mesura podem incorporar-lo a l'aula i de quina forma és la millor manera de poder incorporar-lo. És, per tant, molt interessant estar sempre pendent d'aquests esdeveniments i aquesta és una de les motivacions per les quals doncs, en tots els consecutius col·laborem amb Augmentame, és la tradició que jo ja ni me'n recordo, i a la mesura de les nostres possibilitats i les nostres forces, amb un calendari que de veritat que és molt complicat per a nosaltres, però continuarem intentant col·laborar a la mesura que se'ns demani. Desitjo que la jornada sigui una jornada molt profitosa, que pugueu compartir experiències, que pugueu veure què estan fent en diferents organitzacions i centres educatius i que us serveixi per quan torneu als vostres centres i institucions de procedència poder reflexionar i poder estar atents al que en algunes ocasions serà el que vindrà i en d'altres és el que ja tenim. Que vagi molt bé i que tingui molt bona jornada. Gràcies. Bueno, benvinguts a tots i totes. Primer de tot, m'he de disculpar perquè no tinc veu. No explicaré tot el que us volia explicar, però sí que vull donar les gràcies a molta gent. Primer de tot, al departament que avui tenim. Es pot atendre a l'Oriol, però això no seria possible sense aquesta aportació econòmica. I moltes gràcies, sobretot, a tot l'equip de l'Odite. Tenim un gran l'inconàmic que estarà usant. No puc, Llavors, simplement, gràcies a tots, sobretot aprofiteu per una jornada molt inspiradora i a la propera us enviaré per escrit tot el que us volia dir, motivador, d'acord? I res, aprofiteu molt que val la pena i aquest any que hi ha diners es poden fer les coses com us mereixeu, aprofiteu-ho, d'acord? Gràcies. Hola, hola, muy buenas. Soy Antonio González Gres, soy de Chile. En redes soy más conocido como Gresán y hago ese acápite porque he tenido la oportunidad de trabajar con muchas universidades y muchos centros en Latinoamérica y me siento muy contento de representar en este espacio a mi gente. Y efectivamente, yo soy chileno, pero trabajo ahora en el Tecnológico de Monterrey, en México. Y agradezco estar representando muchos de los intereses que se están presentando en torno al desafío de la tecnología educativa en los entornos y en los espacios que de alguna u otra manera nos tocan a todos. Los desafíos son grandes y creo que estrechando las diferencias de espacio, tiempo, usos horarios y distancias, las dificultades son las mismas y creo que en ese sentido, de manera conjunta, lo que nos han invitado a participar tanto Seguir Espiral como efectivamente el equipo de ODIT es a estrechar ese espacio para encontrar de alguna u otra manera nuevas soluciones, nuevas oportunidades y evitar el miedo, porque finalmente eso es lo que nos come y nos evita seguir avanzando y entregando mejor oportunidades a la educación mediada por tecnología digital. Así es que celebro muchísimo este espacio de co-construcción, de colaboración y que efectivamente desde el espacio que se abre de ODIT en Latinoamérica vamos a trabajar en la detección de nuevos talentos para efectivamente aportar desde la colaboración y cooperación a este trabajo maravilloso que inician en este lugar y que afortunadamente tengo la oportunidad de compartir con ustedes. Gracias.